gràcies per portar aquest any la Mercè al nostre barri, per fer partícips. Em fa molta il·lusió veure jugar nens al carrer, perquè no es veu gaire a Barcelona això, eh? Aquest barri va ser premiat per un bus de circulació, ja van començar així. Estan entusiasmats amb el projecte de Porta Trinitat que volia plantejar. Espero que ens porteu bones notícies perquè sabem que la cosa tira endavant. Al barri sempre hem tingut servei d'urgències 24 hores a l'ambulatori i jo crec que és algo super important que s'ha perdut. La Trini o Trinidad Bella existe, és un barri más de la ciutat de Barcelona. I nos ha hecho residència perquè los que han venido han dicho que no hay dinero. ¿Quién se ha llevado los dineros? Los chorizos. Aquí hi ha un problema molt important que segurament tocarà la gent, la presó. Tu no te'n pots anar d'aquí avui, perdona, sense que la gent sàpiga alguna cosa referent a la presó. Però sisplau, si dius alguna cosa, que es compleixi o s'intenti complir. Ja no és un problema d'un casal de barris o d'una residència, sinó d'adaptar la política d'habitatge, adaptar la política de mobilitat, perquè cada cop més, no, la gent gran serà una part importantíssima d'aquesta ciutat que no està prou adaptada, no, per a aquesta realitat. En el cas de que sortís guany com a guanyadora, diguéssim, l'opció d'eliminar un carril d'entrada i de sortida, com això a nosaltres com a barri ens afecta perquè estem tocant a la Meridiana, si teniu previst d'alguna manera, i quantificat, diguéssim, la problemàtica que això generarà. Les rendes d'avui dia no ens donen per viure en els lloguers. Estem a casa dels nostres pares i demanaria, si us plau, que per un cop es fiqués fora la presó i construir vivendes de protecció oficial. Moltes gràcies per la targeta T12. I moltes gràcies perquè va ser una demanda que aquesta T12 s'ampliés als 15. Intervencions de rehabilitació, com dèieu vosaltres, en habitatge, s'han de fer equipaments que fa molt de temps que estan pendents, s'han de fer millores d'infraestructures, però a part d'aquestes inversions, també hem de detectar les fortaleses dels barris, les coses boniques. Yo llevo poco en el barrio, pero tengo que decir que no he visto nunca tanta unión entre vecinos en ningún otro barrio, con lo cual creo que eso es algo admirable que tiene este barrio. La Trinitat, que se siente por las venas y se lleva por las venas, té un teixit associatiu increïble, increïble. Felicitar-te per lo valenta que ets d'atrevir-te a la segona maternitat, capitanejar en una ciutat com Barcelona, i a la Carme gràcies per dedicar-li les paraules a la meva filla.